art, cultura, treball, sacrifici, satisfacció, companyonia, aprenentatge, espectacle, creativitat, il·lusió, passió, admiració, emoció, joventut, experiència, afició, assajos, germanor, nervis, nominacions, directors, jurats, actors, autors, xiquets, vestuari, Saragüell. Per a mi el Teatre Faller és una manera de portar les nostres idees. És com si fos un hivernàcul per a que les nostres idees, les nostres propostes escèniques maduraren, no? Perquè d'una altra manera, per a la majoria de nosaltres seria impossible portar-les dalt d'un escenari. També crec que és col·laboració, no? Perquè tu arribes amb la teua idea genial als teus companys de grup i li dius jo faria això, jo faria allò. Ells te diuen no, doncs jo li donaria tota volta, jo faria allò. I crec que ens influenciem mútuament, no? També anem a veure altres obres de teatre, deprenem dels altres y creo que eso también está muy bien. Hola, pues aquí estamos Paula y yo para hablaros sobre el Teatro Faller. Paula ha sido actriz desde pequeñita en La Falla, empezó con teatro infantil y ahora ya pues ha ido subiendo hasta el teatro de mayores. Y tiene algunos saragüeys que otros. Alguno que otro. Nosotras empezamos en La Falla y ahora pertenecemos a un grupo de teatro. Pensamos que las obras que se hacen aquí en el Teatre Faller nos cuesta mucho trabajo, mucho ensayo y luego llegamos aquí, las estrenamos y mueren. Qué pena, qué pena de trabajo, ¿verdad, sí, Paula? No. Y bueno, también Marisa, aparte de ser actriz, ella empezó como regidora, que es un papel que hoy en día pues igual hay mucha gente que olvida, pero es muy importante porque en las obras de teatro, sin la gente que hay detrás de las cortinas, pues no es posible muchas veces sacar la obra de teatro. Entonces nada, Marisa empezó como regidora, luego le gustó bastante el tema de poder salir a escena y poco a poco pues también... Fue una proposición deshonesta lo de salir a escena. Gracias a ella también pues un poco el teatro para mí también, y bueno, creo que para ti, significa familia porque pasamos muchísimas horas juntos, muchísimas horas de ensayo, muchísimo esfuerzo y también aventuras bastante graciosas, la verdad. Y para eso es nosotras el teatro familia y bueno... Mucha pasión. Mucha pasión. Però a mi el Teatre Faller és magnífic. Des del primer moment que em diuen que vaig a fer una obra és genial. Inclús quan estic a l'escenari m'entren el pànic i els nervios, però quan faig l'obra després estic superfeliç, perquè sé que he donat el millor de mi. Abans d'entrar al teatre jo el veia d'una manera que no era la mateixa que el veig ara. Abans el veia com una tonteria, però amb l'ajuda de la meva germana, que em va donar l'inspiració per a fer teatre, vaig trobar que m'agrada moltíssim. El teatre infantil és, si parlem de Teatre Faller, i diguem que el major és una meravella, el teatre infantil és una joia, perquè és una de les poques activitats que no tenen parangó en cap lloc. Hem de pensar que el Teatre Faller infantil és un teatre fet per xiquets i és un concurs fet per xiquets. És algo que no apareix en cap lloc i que necessitem donar-li la importància que realment té i que moltes vegades se'ns oblida. Per a mi el Teatre Faller és més que una simple representació. És el resultat de totes aquestes hores al casal de la meua falla amb la meua gent. El Teatre Faller és esforç i il·lusió per la nostra cultura valenciana. Pues el Teatre Faller per a mi és algo molt especial, és més que una afició, perquè en realitat el moment que tu comences a assajar i abans a memoritzar, t'introduïsses en l'obra i després tu li dones la veu, el cos i l'ànima al personatge i ja tu eres part del personatge. I això és una cosa per a mi meravellosa. Després, l'únic que esperes és que
que a la gent li agrada el teu treball, perquè al cap i a la fi és un treball gratuït i per amor a l'arte. Bueno, pues estamos aquí para hablar un poco de lo que es el Teatre Faller desde el punto de vista de los directores. Pense que n'hi ha una cosa molt xula de poder dirigir als companys, que és el de fer família, no? Dins de la Falla se crea una unió molt especial entre tota la gent de la Falla i el poder, no? Disfrutar de moltes nits d'assaig, de compartir els problemes que en tenim en les vides personals i portar-los al casal i abans i després de l'assaig solucionar-los, i se crea una màgia, no? Jo crec molt especial. A més que pense que els directors en teatre aprenem a dirigir fent teatre, aprenem moltíssim, és a dir, a la fi el Teatre Faller jo penso que és una gran escola, no? per a dirigir teatre. Y una impresión de este año, el dirigir a La Limón con Jaime ha sido una experiencia muy buena, porque en principio somos dos caracteres muy fuertes dirigiendo y toda la gente pensaba que no iba a funcionar, pero ha funcionado muy bien y yo creo que nos ha enriquecido a los dos en el aspecto de directores. Amores reñidos son los más queridos. Sí, s'escolta? S'escolta bé? Ai, no estarà apagat. Sí? Hola. Guapa. I per a tu, què és el Teatre Faller? Però, tios, que no se n'aneu. O sigui, ajudeu-me a eixir, que... Ui! Xics! Tios! Tios! Bueno, res.